Hola, com estan? Benvinguts a l'anàlisi. En aquesta jornada anem de, a deixar de banda momentàniament l'actualitat estrictament municipal per centrar-nos en les properes eleccions generals que, com saben, celebrarem el pròxim diumenge 10 de novembre. Eh, sens dubte hem perdut el compte ja de les vegades que hem anat a votar els ciutadans en el darrer any, però també és cert que en cada cita electoral ens juguem molt. I és que la paràlisi que patim ara mateixa per la falta d'un govern eh, de l'Estat està perjudicant, per exemple, a Gandia i a la comarca de la Safor eh, que no poden rebre pues, algunes subvencions, eh, n'hi ha moltes obres paralitzades, el pla d'ajust a Gandia per exemple no pot canviar-se. Bueno, una sèrie de coses que volem eh, preguntar als nostres convidats eh, i que d'alguna manera ens faci una reflexió sobre per què o no, és important anar a votar el proper diumenge. Es presenta Vicent Mascarell, és el secretari d'organització del PSB-PSOE a la província de València. Benvingut. Hola. Gràcies per estar amb gràcies. nosaltres. Josep Palandete, representant de Més Compromís Gandia, benvingut. Moltes gràcies, hola. Nahuel González, representant de la candidatura de Unides Podem Gandia, benvingut. Hola, què tal? Víctor Soler, president del Partit Popular a Gandia, benvingut. Gràcies, Marina. I Pascal Renal, portaveu del grup municipal de Ciudadanos Gandia, benvingut. Gràcies, Marina. Hola. Bueno, hem de ser un poc estrictes en, en els temps, val perquè sou molts i tenim mm -hmm. poc de temps, així que començarem amb el senyor Mascarell amb aquesta pregunta que ja ha ensat jo en començar. Per què és important anar a votar el proper diumenge per a Gandia i per a la comarca de la Safor. Bueno, en primer lloc, anar a votar és, sempre és important, en qualsevol circumstància, és un dret fonamental que ens ha costat molt d'aconseguir i exercint el vot el que, el que fem és fer valdre eh, és, els nostres drets i també eh, les nostres prioritats. No? O sea, I en aquests moments eh, estem parlant d'una de les votacions més transcendents de la democràcia al nostre país. Probablement algú apuntava que són les votacions donar les circumstàncies polítiques, territorials no? E, i econòmiques que, en les quals s'afrontem les més importants des de l'any 82 I és, anar import, i és important anar a votar més si cap perquè aquestes eh, segones eleccions eh, se produeixen fruit d'un de, de fracàs de l'enteniment des de les distintes forces polítiques d'un sistema que no permet que la llista més votada governa i d'un bloqueig eh, que ha provocat que entre totes les forces a l'estat espanyol eh, impedissin que el Partit Socialista i Pedro Sánchez, que va ser en diferència la força més votada, eh, el nostre país. Perquè jo vull recordar perquè estem així. En el mes d'abril varen votar i majoritàriament Espanya va decidir que el PSOE liderara este país i Pedro Sánchez fora el president. Ho van fer en el mes d'abril de forma abrumadora. Però un mes després, en el mes de maig, les eleccions municipals i autonòmiques també donaven una ampla majoria al Partit Socialista en la majoria dels ajuntaments. Però, paradògicament, en, en, el procés d'investidura, tant Podemos com el Partit Popular com Vox se posaren d'acord i bloquejaren no permeten que hi haguera un govern progressista, un govern d'esquerres. Davant d'aquesta circumstància ens hem vist obligats, i en aquest cas el president, a convocar noves eleccions per trencar el bloqueig. En aquests moments, eh, paradògicament, a Espanya el bloqueig és un problema polític. Mm. Com bé ja has apuntat, no tindré govern en condicions ens impedeix prendre decisions en un moment de certa incertesa que tenim que abordar, una resposta clara al problema de territorial de Catalunya, però que també necessitem donar resposta a a, a problemes de caràcter econòmic o globalització, conforme estem veient al voltant del Brexit, conforme estem veient en la posició de, de Trump i Estats Units, però també a una crisi social evident eh, i a un creixement de l'extrema dreta que, sense dubte, va contaminar-nos a tots. No? O sea, el que vam veure eh, eh, de, que el discurs de l'extrema dreta estiga Deixement. en, en l'agenda política és un problema que tenim que abordar i en aquests moments, en aquestes circumstàncies, l'únic partit l'únic persona capaç d'aturar l'extrema dreta i donar una resposta als problemes de, de futur d'aquest país, pensem que és el Partit Socialista i Pedro Sánchez. Així que, o, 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 que la dreta eh, siga capaç de donar una alternativa o que deixi governar a la força més votada. En aquest cas, esperem que siga el Partit Socialista. Senyora Andet, el seu torn, eh, no ha apuntat una cosa que tots sabem, eh, hi ha... Un tot apunta que hi haurà una alta abstenció el proper diumenge. Per això, la meva pregunta adreçada a tots vostès és per què consideren que sí s'hauria d'anar a votar. Perquè, com molt bé ha dit Vicent, eh, són unes eleccions decisives. Decisives perquè per posar eh, les persones en el centre de la nostra política i per arribar a acords amb una política útil, que és el que eh, proposo compromís a, als electors. La nostra experiència per arribar a acords uns acords que no són uns acords per governar per sí sinó uns acords per posar les persones en el centre de totes les polítiques. Els governs de coalició són uns governs que a mesura que les institucions són més grans, són més i més imprescindibles. Per què? Perquè eliminen les desviacions que puga tindre un govern eh, en en minoria o en majoria absoluta d'un sol partit. Pensen els telespectadors i els oients que estan més compromís en el govern de l'Estat, en la mesura que siga, en, en, la capacitat que, que fora, s'hagués aprovat l'acord amb Sud-àfrica? O si està en la pròxima legislatura, en aquest govern de l'Estat, s'aprovarà l'acord amb Mercosur que perjudica les taronges valencianes? Sens dubte que no passaria. Per què? Perquè el govern de coalició exigeix consens, exigeix acord, exigeix que les coses realment prioritàries siguen les que es posen a treballar, les que es decidisquen i comence a funcionar el país. En aquest sentit, des de compromís eh, i des de la candidatura que representa més compromís més país, hem demostrat que som capaços d'arribar a acord. Ho hem fet a Gandia, ho hem fet a la Generalitat, el govern del Botànic és un exemple que s'hauria d'exportar, òbviament, òbviament a Madrid, i això repeteix, i si acord en què ha beneficiat les persones. Ha beneficiat les persones en què, per exemple, n'hi ha 8.000 professors més. En què, per exemple, 600.000 persones han, han deixat d'estar en l'extrema eh, pobresa. En què les nostres empreses han tingut l'ajut imprescindible per a començar a innovar i ser competitives. I això a pesar d'un altre factor molt important per una banda, s'ha de gestionar bé, que és el que ha fet el, el govern de, està fent el govern de Botànic, que està fet el govern de Gandia, i per l'altra banda, cal una financiació. Algú pensa que amb més compromís en el govern de, de Madrid seguirem en l'estat injust en què estem els valencians respecte a la financiació? Com podem consentir que cada valencià dega 9.500 euros? Per què? Perquè cap dels partits que ha governat l'estat espanyol ha fet eh, un model finan de financiació just per als valencians. I en això la nostra veu serà imprescindible perquè els valencians i les valencianes si tinguen el tracte que es mereixen. És a dir, el mateix tracte que qualsevol ciutadà de l'Estat. Gràcies. Senyor González, és el seu torn. Bueno, jo molt... vaig intentar ser breu. En primer lloc, me sorprèn les paraules de Vicent perquè crec que demostra no?, que el Partit Socialista té dos almes. Una, una, una part que és la realitat local, on vivim, on convivim, on pactem, on apleguem acords, on tenim normalitat, de coalicions de progressistes com en Gandia, com en el govern valencià i que treballem bé, treballem a gust i després s'aplega eh, un altre PSOE que jo crec que ve més relacionat amb Madrid que en la realitat valenciana que té por o que ens diu que no vol un govern progressista que vol un govern ara directament en solitari. Jo no ho puc entendre m'agradaria que m'ho explicaren i que m'ho explicara perquè no, no ho acabo d'entendre. En segon lloc tenim una alarma de l'extrema dreta tenim una realitat on hi ha un partit que ni tan sols respecta els minuts de silenci de les dones assassinades en la nostra comarca. I aquests dos senyors que tinc davant així, sí, eh, principalment el Partit Popular, no amaguen que volen pactar en l'extrema dreta. I això és perillosíssim i, i demostra que estem en un moment democràtic on s'ha d'anar a votar i s'ha d'anar a, a acudir a les urnes el, el diumenge. I per últim, respecte a, al que afecta la realitat local, les eleccions generals a banda del que has comentat, Marina, que per supost afecta infraestructures, subvencions, renegociar el pla d'ajust, eh, parlem de qüestions també molt, molt bàsiques per a un veí o veïna de Gandia. Els joves estan en la precarietat. Trobar un lloguer, ahir, mireu, ahir m'han fet el sorteig dels vivendes de, de, Simanca. de Simancas, no m'agrada dir Simancas, però ho diré alguna vegada, eh, i es van quedar vora 20 o 30 joves fora Eh, I això que l'Ajuntament de Gandia, i així és tres que estem, ben col·laborat en desbloquejar aquesta situació. Jo recordo en 2015 com estava l'obra de Simanca, és totalment paralitzada, i vam treballar molt, sobretot Vicent eh, i jo, però sobretot ell, i vam aconseguir eh, desbloquejar una situació on des de l'Ajuntament de Gandia estem facilitant vivenda als joves, però no ha de ser l'Ajuntament, és l'Estat qui té la competència principal. Els joves de Gandia actualment tenen problemes per poder tindre un dret constitucional amb con la vivenda eh, parlem d'una necessitat on fa falta un govern progressista a Espanya que puga garantir drets constitucionals a ciutadans i ciutadans de Gandia. Per això nosaltres pensem que hem d'aplegar un acord, que hem treballat a nivell municipal, a nivell de govern valencià, i en l'Estat, eh, jo crec que les tres forces progressistes que estem avui sentats a la taula, hem d'aplegar un acord i li demanaria al Partit Socialista que tingui altura de mides i que, i que ens demostrarà per què no volen aquest acord progressista davant d'una extrema dreta que no s'amaga i d'un Partit Popular que directament ho diu, que vol pactar a més com han fet en Madrid, com han fet en Andalusia i com haguem fet en Gandia si haguem pogut. Gràcies, senyor Soler. Sentir a l'esquerra populista alertar dels extremismes resulta grotesc quan no preocupant eh, ateses els plantejaments ideològics que moltes vegades demostra el senyor González, el seu partit i la ideologia totalitària comunista que representa. Dit això, a partir d'ara eh, hem arribat a una situació eh, efectivament, de bloqueig del país, de bloqueig de les infraestructures, dels projectes, dels pressupostos eh, que esta ciutat, esta comunitat necessita, i aquest eh, bloqueig té un nom i un responsable, i és Pedro Sánchez i el Partit Socialista d'Espanya. De, Estem així perquè el senyor Pedro Sánchez ha primat sempre els seus interessos personals i partidistes front als interessos de, de la nostra societat, del nostre país, i quan un polític té la mirada tan curta quan un polític només es mira al melic i no pensa en totes les necessitats de caire social, d'infraestructures, de qualsevol tipus que la nostra societat necessita, doncs jo crec que no és una persona que estiga capacitada èticament per a governar. El senyor Pedro Sánchez del Partit Socialista tenia l'opció de formar govern a la seva esquerra amb Podemos, i a la seva dreta, amb Ciudadanos. I totes dos les va desestimar eh, creguen que li beneficiava una oportunitat electoral. Doncs pues bé, el pròxim diumenge és moment de demostrar que el senyor Pedro Sánchez s'equivocava i que este país té una grandesa i una altura de mires molt superior a la que ha demostrat el Partit Socialista i eh, el senyor Pedro Sánchez. Sentir al senyor Mascarell i al Partit Socialista parlar de que hi ha que deixar governar a la llista més votada quan el propi regidor eh, Mascarell ha votat en nombroses ocasions en contra d'aquestes mocions que va presentar el Partit Popular, precisament per això, per deixar governar la llista més votada. I tampoc cal recordar quantes vegades en les eleccions municipals ha guanyat el Partit Popular les eleccions i no han deixat governar a la llista més votada. Eh, no cal recordar el cas de l'any 2015, per pues resultar també grotesc, quan no una mala broma, senyor Mascarell. Les eh, conviccions hi ha que defensar-les sempre, no només quan la coyuntura no, que es beneficia. és beneficia. Que... La eh, deixem, deixem els, o, o deixem els la meus tres minuts, per de... favor. Claro. Després, eh, com afecten aquestes eleccions? Sí, són sempre importants, òbviament, i més unes eleccions generals, eh, i afecten a la nostra ciutat i clar que va afectar el govern que isca a partir del 10 de novembre, perquè el que hem pogut comprovar és que amb un govern del Partit Socialista i de Pedro Sánchez, la nostra ciutat no ha avançat en totes aquelles eh, qüestions que teníem pendents de fa molts anys. En matèria d'infraestructures no s'ha avançat absolutament res en la consolidació del tren Gandia Dènia, no tenim cap infraestructura ni projecte d'infraestructura nova, com per exemple la connexió amb la CV60, eh, no s'han fet les connexions no només a la, comunità, a la nostra comarca, sinó a tota la comunitat valenciana de la P7, o eh, els pressupostos Gandia i el pla d'ajust està paralitzat perquè no hi ha un govern solvent ni interlocutor com bé va eh, així ratificar el senyor regidor dissent del senyor Regori. Per tant, el diumenge és important i és important que se desbloqueixi una situació al voltant d'una opció de futur com és la del Partit Popular. Gràcies, senyor Soler. Senyor Renault. Bueno, Marina, yo voy a recuperar la pregunta que hiciste, ¿por qué es importante ir a votar? ¿Y por qué es importante que digamos a toda la gente de la comarca de la Safor que, que lo hagan? Yo recuerdo que el bipartidismo ya, ya ha fallecido, ya ha muerto, y aquí la gran prueba es que somos cinco para hablar del futuro de nuestro país. Eh, a mí una abuela ha dicho un dato importante, que aquí en Gandía han sabido, o en el pasado eh, han podido pactar con una, con una cierta facilidad para llegar a, a un gobierno y para poder entenderse. Nosotros desde Ciudadanos lo hicimos con el Partido Socialista hace cuatro años y, y ahora, bueno, pues estamos en la oposición y nos toca hacer lo nuestro. Pero a mí me gustaría que hiciéramos un poco todos de autocrítica, lo necesitamos, porque si no es imposible avanzar. Y lo primero que tendríamos que hablar es de los errores del pasado. Yo no quiero hablar del pasado, quiero hablar del futuro, porque realmente es lo que le preocupa a la gente, a las familias, al autónomo, a la gente que está luchando como todos, que se levanta a las ocho de la mañana y que quiere ir a trabajar. Quiere hablar de futuro futuro y quiere escuchar la palabra desbloqueo, independientemente después de las elecciones del próximo día 10 y qué es lo que llegan y cómo llegan a esta parte del desbloqueo. Yo creo que Ciudadanos es un partido de centro que ha podido demostrar que está predispuesto a pactar con una parte de, de la izquierda como el Partido Socialista o también en Murcia o en Madrid o en Castilla y León con el Partido Popular. Yo creo que en este sentido somos los que podemos desbloquear este país, los que estamos más predispuestos a escuchar a esta gente que tiene serios problemas para llegar al final del mes. Y hay que hablar de futuro, hay que hablar de desbloqueo, hay que hablar de unión. Mira, estabas haciendo una pregunta anteriormente. Los políticos tenemos que hacer también una autocrítica porque todo lo que pasa en Madrid nos repercute también a nivel local. La gente por la calle nos para y nos dice cosas que debemos de escuchar y atender. Yo el otro día entré en una tienda de ropa y me dice, no vendo tanta ropa desde que han anunciado que habrá elecciones y le pregunto al empresario, es cierto lo que me dice, me dice totalmente, cuando hay una crisis como la que hay, la que nos dice la tele que vamos a volver desgraciadamente a una crisis eh, económica y ojalá que así no sea, eh, la gente se asusta, paraliza un país to totalmente a nivel económico, con lo cual tenemos una responsabilidad todos muy grande para llegar a esta unión y para poder avanzar y hacer lo posible. La venta de los coches. Un amigo mío que tiene un concesionario X en Gandía me decía lo mismo. La gente se está esperando. Y no se está esperando por la famosa eh, ley que nos está diciendo el Partido Socialista, el es el que ha paralizado por completo las ventas de los coches, sino que la gente está asustada y encima quemada. Y un dato negativo. De momento se sabe que hoy miércoles hay un 30% menos de votos por correo esto nos da un dato de la próxima 26. o posible abstención que puede llegar a haber creo que si necesitamos un desbloqueo es importante que la gente vaya a votar estoy convencido que Ciudadanos puede ser un partido importante para llegar a este desbloqueo y mirar por el futuro de nuestro país. Muchas gracias Bueno, pues eh, un minuto final para cada uno de ustedes, señor Mascarí Pues yo sí que confío en que la gente vaya a votar este domingo. Este domingo eh, que es así tres días, ¿no? Así cuatro días eh, vot votaré i podem triar. Els ciutadans tenen que triar entre un govern liderat per el Partit Socialista, amb Pedro Sánchez, amb ministres independents, progressistes, d'esquerres, per a continuar fent polítiques moderades, polítiques progressistes que posen eh, i donen resposta a reptes que té aquest país, o poden votar eh, per, per un govern eh, de president al senyor Casado, de vicepresident a senyora Bascal i amb ministres de l'extrema dreta espanyola. Eixe és el panorama en el qual eh, s'ha de decidir el vot en les propers hores. I els espanyols, sempre, quan s'han posat en una tessitura d'aquest calat, acudixen a votar de forma evasiva. Esperem que es trenqui el bloqueig, que n'hi hagi un govern ampli, sòlid, un govern capaç, solvent i, amb experiència, i, i que es trenqui el bloqueig. Perquè vull recordar que qui s'ha ha portat així sí ha sigut eh, la incapacitat de, dels nostres líders i dels líders especialment. Moltes sí, senyora Landete. És necessari anar a votar, és convenient, és imprescindible perquè les valencianes i els valencians tinguem una veu clara i nítida a Madrid. Per a què? Per a defensar el benestar social, per a defensar eh, l'educació pública per a defensar les, infra les infraestructures que necessitem eh, com a valencians i els nostres sectors productius i això des d'aquesta cultura de l'esforç i de l'acord que aportem des de més compromís. És una oportunitat, una oportunitat més per arribar a un govern d'esquerres, un govern de coalició que trasllade aquesta cultura que hem sabut construir al País Valencià amb el govern de Botànic també a l'estat espanyol en benefici sempre del bé comú. Gràcies. Senyor González. Bueno, jo recomano anar a votar i en este cas a, a Unides Podem per diverses emergències, una emergència davant de, de la precarietat que com he dit abans eh, en el tema de la vivenda, en el tema de la dependència en el tema de les pensions eh, cal reforçar amb un govern progressista i nosaltres Eh, som garantia de govern progressista, per una emergència feminista que actualment a l'estat espanyol està gent davant d'assassinats i davant d'una situació totalment de, terrible, per una emergència climàtica i medioambiental on fa falta fer canvis estructurals des del govern d'Espanya de, i, per últim, per una emergència antifeixista davant d'una dreta que ja no s'amaga de pactar en l'extrema dreta i li ho he dit molt clar i m'ha contestat comunista, no sé què m'ha dit, al Partit Popular quan li diuen clarament eh, voleu pactar en l'extrema dreta, ho feu en normalitat i a mi això em sembla Eh, que baixa moltíssim la qualitat democràtica i demostra que només amb, amb partits progressistes podrem avançar i garantir els drets constitucionals de tots els ciutadans espanyols. Gràcies, senyor González en Soler. Sí, bé, el Partit Comunista poques lliçons de democràcia es poden donar, però centrem-nos en el que ens preocupa, que és el pròxim diumenge, juguem el futur del nostre país, ens juguem dos reptes importantíssims que tenim que solventar el pròxim govern, un el territorial, en la situació que tenim en Catalunya, ja que solventar aquesta qüestió per al futur de les noves generacions, i també el repte econòmic, tenim una recessió econòmica a les portes del nostre país i una recessió econòmica en mans del govern socialista, ja sabem el que provoca més destrucció d'empleo i sobretot menys oportunitats per a tots. Anem a garantir des del Partit Popular el desbloqueig i el que demanem és aglutinar totes les opcions del centre dreta en el Partit Popular, perquè la divisió del vot de centre dreta l'únic que beneficia és al Partit Socialista i a Pedro Sánchez i per això hi ha que unir aquest vot davant de tot el que ens uneix com a espanyols les pensions, la sanitat, el benestar social, la creació d'ocupació i això només ho pot garantir el Partit Popular i Pablo Casado. Gràcies, senyor Soler. Senyor René. Yo confío plenamente en Albert Rivera. Me gusta cómo habla, me gusta su punto de vista que tiene ahora, por ejemplo, esa ayuda para los autónomos. Yo he sido cinco años autónomo después de pagar 300 euros al mes. No tuve derecho ni a paro ni subsidio. Es una cosa que él quiere solucionar. Eh, quiere ayudar también a las familias. Me parece importantísimo. Si no podemos tirar una familia adelante, si no podemos dentro de este país que tenemos ahora llegar muchas familias a final de mes, yo creo que es un inconveniente muy grande que tenemos que, que solucionar y estoy convencido. Que Ciudadanos puede hacerlo. Bueno, pues respetar la decisión ante todo de que la gente pueda tomar el próximo día 10. Eh, la palabra que más hemos podido escuchar es desbloqueo. Ojalá los que los nuestros jefes de arriba lo puedan escuchar, lo lleven a cabo, den un ejemplo de, de unidad, que es lo necesario. Y por ello también, si sí, esto debemos todos hacer autocrítica y para ello debemos sí, que pedir que la gente no se quede en casa, que vaya a votar. Es importante para el futuro que tenemos ahí a la vuelta de la esquina de nuestro país y estoy convencido que con el centro, somos liberales, somos de centro, podemos ayudar a ese desbloqueo para, para el bien de, de España. Muy bien, pues muchísimas gracias al single. la Lamento que no haya... Cap veu femenina en este debat eh, copat per homes, en definitiva eh, el proper dilluns eh, analitzarem ja les dades de resultats electorals del 10N Gràcies, adeu